el xoguet, el regal per excel·lència de tots els Nadals. Avui, en Som de Casa, visitem el Museu del Xoguet d'Almassora. Acompanyeu-me. Margarita, què tal? Quants xoguets podem trobar en este museu? En aquest moment, 2.700 i accessoris que estaran sobre els 3.000. I quina varietat de xoguets? Podeu veure de tot, des de les més antigues, passant per les nines de tela, passant per les nines de cartó, les nines de porcelana, les Barbies, les guitars, els bebès, després passem als trens de totes les èpoques i els jocs de taula de terra i de cartó. I d'on procedeixen tots aquests xoguets? El meu sogre tenia una ferreteria que la va muntar a Almassora en el 1932. Guardava dos joguets cada any que no se venien. Quan nosaltres vam agarrar la ferreteria, també teníem joguets que vam muntar una xogueteria. Ens vam jubilar i vam pensar en fer en tot el que n'hi havia el museu que tenim. També hi ha molta gent d'ací del poble que ens ha donat joguets. Tenim una llista allí en un quadre que allí fica el nom de la persona. Paula, quins són els xoguets més antics del museu? Son los juguetes de cartón. Tenemos muñecas, animales y un violín que data del año 1890. En su época costaban 20 céntimos de peseta. Tenemos juguetes de hojalata, que son de la posguerra, tenemos muñecas de porcelana de los años 40 y 50, muñecas de goma, de plástico duro y de madera. I quin diries que és el moment de major afluència del museu? Es ahora de cara a Navidad, cuando los niños ya empiezan a tener vacaciones. Nosotros lo que hacemos todos los meses es ir renovando las vitrinas y ahora de cara a Navidad lo que hemos hecho es preparar un Belén con Barbies y Ken. Tenemos a los Reyes, el nacimiento y van todos hacia el pesebre. Doncs convidem a tot el món a que vinga a visitar este museu estos Nadals, veritat? Sí, os esperamos todas estas Navidades y durante el resto del año para que podáis disfrutar de toda la colección que tenemos aquí en el Museo del Xoguet d'Almassora. Pues así vos esperem.